Luis és que és una persona que la lia, que se sol dir, i bueno, és un element que fa coses molt interessants, però un poquet exagerat. Un concert de 5 cançons ja pot ser un concert. Bé, anem allà. Ho farem rapidet abans que s'escapeu els pares. A veure, racons i cançons també crec que he estat ahir perquè és un disc que no hem presentat a veure. Farem un tastet. Comencem per Amic Senyor, que és un poema de Guillem de Berguedà, un trobador del Berguedà, del segle XII. Esta cançó la vaig musicar jo, la va adaptar Titot, el cantant de drama, Francesc Rivera. Me va encarregar a mi que li musicara este poema i altres es van encarregar altres poemes de Guillem de Berguedà i va fer un disc ja fa uns quants anys. I això és un artifici literari que per lo vist gastava en l'època del segle XII. Sí. Era com un xurí d'un enamorat que no li feia molt de cas la seva pretesa i li demana al seu senyor un judici per a que ell decidís que s'estava jo o no estava. Coses, ja que estàs. Està bonic. Senyor, no us ho cal dir, i encara el nom és encarit. D'ambdues parts, rebeu saluts, sou dels nobles i de tu. Mai més us demanaré res, si ja eres millor de totes tres filles del rei Montsegur, el vostre junts em respon. No vull que dos cap altre bé, tan sols un pregaré, que sigueu just i perspicaç, del judici d'amnistat. Perquè vaig posar la vida en fa molt mal, per infine que ens sometem a tots dos, a vostre amic i rigorós, segons el dret d'operador, com és costum de l'amador. Només que vol, no hi ha remei, que no defensa un bon servei. La seva causa i la nostra, i vos podeu dir la vostra pectal, parlant i litigant-vos de sort, qui per qui ha d'acusar i per qui ho ha de replicar. De tot tant que l'amada és que a cap altra dona nada, és que era xica i poca cosa, i encara més quan fou esposa, quan finalment va rendir allò que a dos va sentir. Vas presentar-me al seu davant a dir el meu desig més gran. No em vas tenir ocasió que t'atendré com un senyor. Accepta sols el compromís de fer-me un bes quan m'hagi vist. Feu homenatge i el seu pes vaig fer-ne obstatge, i encara em nega aquell esplai sense que l'haig ofert. El mare tracta com un desordent, el que no la fiesta, i ell ara diu sense raó que és massa gran obsessió, i que aleshores no sabia si això era sent o era follia, i encara diu més endavant que el que es promet és ser infant, després no s'ha de respectar.
a vos us toca rebutjar, a vos us toca rebutjar. Vet aquí, no vaig mais, no vull forçar amb raons ni res. És cadascun vostre judici, callo, no tinc res més a dir. Vos envieu una mica carta, tal com el codi no descarta, i encara que l'amor s'oblidi, no us oblideu del vostre amic. Moltes gràcies. Este esplendor de guitarra que us he dit ara és de l'Antoni Porcar, que és un guitarrista de Castellblanc de primera línia. El requisit aquest requisit últimament acompanyarà a Taco Tifano en els concerts, perquè és especialista en flamenc i ell mateix és un personatge flamenc de veritat. I agraïm molt més que mireu, és que m'he dit les sorpreses allà al Casas i vaig a fer el paper, saps? Perquè si no, no ho veig del tot bé. Quan t'arribi a la vora, és una cançó d'amor que no és de cap trobar-lo del segle XII, sinó del servidor. Això. Autor de la letra de música Vicent Torres. Està feta entre 1968 o 1969. Ell no ho sap. Quan t'arribi a la vora, fes-me un camins de tu, que els fanals de l'aurora desperten els ulls i les fredes ventades seran un suau morent amb colors a la cara i romanís vermell. Trobo la calor de les fulles que naixen perquè el somriure rosat maniquer sonen cançons i músiques antigues que em fan renaixer altre cop avui. Deixen que les aigües dormides que mai se'n volen eixir del seu lloc, deixen la sang d'un vaixell de tres veles que va lleuger més que el gris de l'estiu. Quan t'arribi a la vora, fes-me un lloc de tu, que els fanals de l'aurora desperten mos ulls i les fredes ventades seran un suau morent amb colors a la cara i romanís vermell. Si a la nit s'acabarà la llum, has comprat foc i el guardes dins les mans, per si la terra es quedarà ben seca, has fet un pou sense fons al meu sí, el que és la força de cada jornada, que naix i es mor en el teu cor. Us el coratge, els anys i els projectes formen daurat que tots dos unirem. Quan t'arribi a la vora, fes-me un lloc dins de tu, que els fanals de l'aurora els llerten mos ulls i les fredes ventades seran un sol morent amb colors a la cara i romanís vermell, amb colors a
altra cosa creada una altra cançó d'un altre amor més quadrat. És una cançó que va ser la primera part l'any 1971 i la segona en 2001. La primera és quan jo volia voler de fer a cas mai la meva muller actual. I quan va complir 70 anys vam fer una festa sorpresa i vaig allargar la cançó, vaig comentar així que ara les destruyen com la corfa es fa gris. Veuràs com sang a la sala, com s'enfonsa en l'oblit. Veuràs uns ulls que s'apaguen, veuràs núvols en un cel i unes mans a les butxaques si no em veus al teu carrer. Si no em veus al teu carrer m'hauràs tirat fora el poble i sense queixa dir la llum estarà amagada i no trobaré camins. Més t'estimaves en pedres i blancs al teu carrer, que la pedra és dura i freda, que ni bon ni es fa voler. Que la pedra és dura i freda, que ni bon ni es fa voler. Com vaig cantar aquella vida pugent i les ombres m'apagaven guarda el teu sentiment treu el foc de la llàgrima esquent a la vora del teu sentiment. Hem passat tota una vida hem volat per molts paisatges desde que no vas cantarte aquella nit amuixent. El teu cos m'ha obert la vida i el teu cor m'ha obert la porta, un camí de felicitat que encara estem revolent. Marieta va aparèixer, després va vindre Guillem. Els llums es van encendre vora el nostre sentiment, les carícies es van redoblar i als teus ulls resplendia la mà. Hem creuat èpoques dolces, hem viscut hores amargues, des que allò vas cantar-te aquella nit amoixent. Cicatrius i recompenses, resistències i coratge, capacitat a fer viatge al vaixell que has governat. Has aconseguit pegar-li 70 voltes al sol. Jo vull continuar la roda, girant tan dur ben a prop, perquè vull contingut amb tu, sense que tot l'hauria perdut. I al capvespre de la vida només volia acompanyar-te mentre el sol ens il·lumina, cels de taronja i de sang. Tereseta, Tereseta, que les lluites mai s'apaguen. Com són grosses d'entre poques, si em vols més para el treball. De fa aproximadament 21 anys, la meva neta, Anna,
estava a la porta de l'Ajuntament, en un carret. Sa mare, una dieta, la portava ahí, i jo estava en el balcó de l'Ajuntament perquè Ximo Puig m'havia encarregat fer el regol de les festes. I ara li he dit, entre la seva mare i la seva iaia, que són dos bruixes, l'han induït a que faça una presentació pública. M'acompanyarà un poquet en una cançó i després cantarem entre els dos una més apanyada, si us pareix bé. És que fa molt xicotet, I així tenim uns nervis que te toques a l'hora. Ai, és que me pots plorar en la cançó. Vos pareix que agarra el paper? Esta cançó és una cançó de Valeri Fuster, un tipus que visqué en el segle XVI. És una poesia, entra dins de l'escola satírica que diuen, que feien cançons populars, feien poemes populars que fàcilment podien haver sigut cantades, perquè té una tornada. La cançó es diu La Cric-Crac i va repetint-se com una tornada d'aquestes de tararà. Segurament algú la va musicar, però a mi nosaltres no ens ha arribat ninguna cosa d'aquestes. Raimon va musicar un poema d'ells, Cançó de les dones, i jo he musicat, quan vaig fer això, entre 1970 i 1974. I explica una cosa molt curiosa, una altra història amorosa, diguem, no? Si anem a fer de Pimpinela una mica. La qüestió és que el xic diu, és que vas enamorar d'una xicona que no. I la qüestió és que vas poder evitar i ja veureu. Al final ell nomena Cornuella com si fora un poble determinat. I no, Cornuella és el país. I això no tenia, això no és cosa meva, això és cosa de València. I les coses ja cal avisar-les en la mentalitat de l'època, perquè si no, no ens aclariria. Bueno. En aquell temps passat, quan jo trist obedetera, el fet de posia a servir a una molt gentil donzella, per ser tan prudent, tots em deien taradella, més jo vos perdut d'amor, que totes coses me feia. La tindran, la tindrà, la tindran, la tindrà. Entonces allò papal, descalces amb braguetes, en un quin d'escriure-me, d'alba una gran esquella, una brusa una capa de golfesca, uns peus emblanquinats, un barret de gironella. La tindran, la tindrà, la tindran, la tindrà. Després perdonava una dolça musiqueta de trombons i trompetins i cadenes de gomella i campers i eren de la vella
ella, la traïdora que això veu, pot seguir entrant barrena. La tindran, la tindran, la tindran, la tindran. No tenen tan amunt i ens volta febre i ella sense enviar res en cantar esta cançoneta. Jo anoche et voldràs casar, no em deixes puixo tan bella. Per cert que un rau de ser desbons martella. La tindran, la tindran, la tindran, la tindran. Per cert que tindrà fora dels jardins de Cornudella i ella presta respondre. Gent honrada i viu en ella, i vos jo anoche honràseu, no vos seria cap pèrdua. Le parece que sale la caramella. La tindran, la tindran, la tindran, la tindran. Pues estás entendiendo de no se aventuraremos. No, ya no que cante sino de público. Sí, sí, la primera volta. Pregunta de No, cabrón, no. Y nada, no camines. Pues anem a tancar ja este macro concert. Una cançoneta que no és del Racons Cançons. Per cert, una altra habilitat de la senyoreta, que la portada del disc és una balla mental que les xiques han fet. Una cosa que n'hi ha allí que no se sap què és, però en fi, una... Es bonico, es bonico. És abstracte. És abstracte, sí. Bueno, pues a una oreneta que em desvelà trencada. Esta cançó la va fer Marià Manent a principis del segle XX. I jo la vaig musicar l'any 1974, va en el primer mes del tall. Que saps, amiga de seda, quan l'alba es comença a daurar. Que saps de l'ombrívola cleda del meu insomni humà. El que l'obrim d'ombra blava i es deu aclarir vora el niu. Però ta cançó m'allunyava, la sang posse d'esquiu. No saps l'inquieta palpebra ni el frontal coiximes ardent. Ni el grit de tenebra entre l'alba i el vent. Que saps, doncs, amiga de seda, quan l'alba es comença a daurar. Que saps de l'ombrívola cleda del meu insomni humà. El llit en un mit d'ombra blava i es deu aclarir del niu. Però ta cançó m'allunyava, la sang no se l'esquiu.
tieta volta